En nom del grup parlamentari de Convergència i Unió té la paraula l'il·lustríssim senyor Agustí López. Gràcies, senyora presidenta. No vull iniciar la meva intervenció, la intervenció del meu grup parlamentari, sense saludar la presència a la sala del president de la Federació Catalana de Caça, el senyor Paco Piera, el president de les societats d'ocellaires de Catalunya dins de la federació, el senyor Mariano Mate, altres representants de les societats ocellaires de les diferents demarcacions de Catalunya i també el senyor Manel Rauric com a president de l'agrupació de caçadors i pescadors de la Catalunya Central i Pirineu. Tenia preparada, senyor Boada, una intervenció, tal com em vaig comprometre ahir amb vostè, una intervenció neta, pedagògica, al màxim, diguem-ne, il·lustrativa, perquè la gent em demana què són els fringíl·lids i què estem fent els fringíl·lids, però no puc començar aquesta diguem-ne, intervenció sense contestar-li 4 qüestions a la seva intervenció. Miri, jo li dic una cosa. Diuen que s'agafa abans un mentider que un coix. Quan vostè diu que la federació, que qui fa el control de les anelles dels ocells capturats és la federació, és la Direcció General de Patrimoni Natural. De mitjancer fa la federació. Però el control ho fa la Direcció General. El somriure ho ofèn, diputat. Molt bé. Tinc la llibertat de dir-li. Quan vostè diu que la llei i el decret llei contravé les normatives europees, aquí és on realment la filosofia de la dita popular és on realment té un eix clar, definitiu i rotund. Escolti, hi ha 14 autonomies espanyoles que cacen, que capturen fringíl·lids amb el vistiplau del govern espanyol, del Ministeri corresponent, i el Ministeri corresponent és evident que ateses les multes de la Unió Europea sobre temes que ja coneixem, per exemple, els cepers del Segarra-Garrigues, ho fan amb un encaix absolutament net i clar amb les directives de la Unió Europea. Per tant, si l'Estat espanyol, el Ministeri i 14 autonomies agermanades amb el projecte del Ministeri fan aquesta captura i permeten aquesta captura, escolti, diputat, això que vostè diu és fals. És fals i s'agermana amb la frase popular que li he dit al principi. Abans de començar la meva intervenció, dir-li al diputat Marc Sanglas que molt bé, que recordi les intervencions de la diputada Laura Vilagrà en aquest ple, que a més va lluitar-ho molt de forma profunda amb una conselleria en contra, i a més que els SMS íntims no han de ser motiu de debat parlamentari. Quan li envio l'SMS és una invitació a parlar-ne, tan sols això, amb tot el respecte per la seva feina parlamentària. Miri, davant de la situació, molts diputats i molta gent diu un altre cop els fringíl·lids? Un altre cop els fringíl·lids? No contestaré al diputat Cañas, perquè els arguments del diputat Cañas estan fossilitzats i tot allò que és fòssil no es mou, i si no es mou no m'interessa. Per tant, les raons són evidents. 572 societats d'ocellaires a Catalunya, inscrites al Reglament d'Entitats Esportives de Catalunya, a Osona Sol 49 societats. Poc més de 9.000 ocellaires federats a Catalunya. Què és un ocellaire? Un ocellaire és un bàrbar que passeja pels pobles de Catalunya els diumenges al matí amb una gàbia que té un moixó tancat embolicat amb un mocador de farcell? És això, com es va dir al novembre amb alguns articles de premsa propiciats per intervencions d'algun grup parlamentari d'aquesta cambra? És això? Un ocellaire català és un senyor que és hereu d'una tradició centenària al nostre país
que té els inicis en la curiositat que va provocar en l'home que alguns ocells, fa molts anys, al Neolític, els fringíl·lids, en captivitat no perdessin les seves qualitats de cant, que es poguessin educar i que fins i tot l'home, el músic, s'inspirés en aquest cant i que determinades melodies de violí fessin modificar alguns cants, com és el cas dels passarells. Quina impressió em va fer ara fa 3 setmanes quan vaig assistir al concurs de cant d'ocells a la Pobla de Mafumet, concurs català. Veure homes madurs, grans, extasiats mirant un animal petit cantant, la veritat és que em va impressionar. Posar com a argument que alguns ocellaires venen ocells a les fires i als mercats i que això és il·legal, escolti, passa una cosa, hi ha carreteres, està prohibit anar més enllà de 120 i hi ha gent que va a 160 km per hora i no tallem pas les carreteres. Hi ha una pràctica centenària, sòlida, culta i, a més, en futur a les zones rurals de Catalunya, i el que no hem de fer és, perquè alguns ocellaires actuen malament, eliminar aquesta tradició ocellaire o posar-la en entredit i posar el focus com a element fonamental d'una intervenció parlamentària, perquè llavors projectes aquest dubte i aquesta sospita sobre tota la societat catalana que pot estar en aquests moments veient aquesta intervenció. Miri, hi ha una cosa que està clara. La cultura és forta. Tot això dels ocellaires no és marginal, té arrel cultural. Vaig aportar al debat del novembre del 2011 la novel·la La parada de Joaquim Ruyra i en aquests moments els hi aporto que el filòsof Aristòtil, segle IV abans de Crist, fa referència als reclams engabiats en la seva obra Investigació sobre els animals, on descriu les qualitats i les característiques dels ocells que són objecte de captura per part dels ocellaires. L'afició hi era, segurament molt antiga. Què passa a partir del 1838 a Catalunya, en què a Sant Vicenç de Torelló es fa la primera fira d'ocells i el 1843 s'hi celebra el primer concurs d'ocellaires de Catalunya? Les societats ocellaires s'escampen i també els concursos de cant. Hi ha un encaix important que en aquest plenari s'ha de tindre en compte per subratllar l'aspecte cultural i històric dels ocellaires. Fou la influència del moviment de la Renaixença catalana iniciada a finals del primer terç del segle XIX que va institucionalitzar els ocellaires en societats, que va ajudar, que va impulsar els ocellaires a organitzar-se en societats, envoltades de convocatòries amb poesia. El desenvolupament dins el moviment de la Renaixença, que atorga una gran importància a l'associacionisme català i potencia la creació de societats de tota mena, entre elles les ocellaires. Al 1830 i escaig, que comença l'activitat ocellaire organitzada a cavall del moviment cultural de la Renaixença, a Catalunya no es jugava ni a futbol, ni a hoquei, ni a balonmano, i la petanca no existia als parcs de la gent gran. Saben vostès a què jugava en aquests moments a la Catalunya rural? A pilota, el que en diuen en castellano frontón, i a bitlles, amb diferents modalitats. Aquest era l'esport que hi havia a les zones rurals. I els ocells, que en determinats pobles i en determinades comarques són les primeres societats de la societat civil. Què passa amb aquests hereus d'aquesta tradició cultural ben antiga i ben catalana que es refon amb el bagatge cultural dels col·lectius andalusos dels anys 50, que des del 2008 no paren de sortir a la premsa? Què els hi passa? El 2008 el Govern de la Generalitat, aprofitant la publicació del decret legislatiu 2/2008, text reforç de la Llei de Protecció dels Animals a Catalunya, inicia una sèrie d'entrebancs a les formes de captura, al número de captures, amb una visió reduccionista del que la llei diu que es poden capturar petites quantitats, friccions amb les societats ocellaires, foment del seu desprestigi per part del Departament de Medi Ambient i Habitatge, foment també del desànim del moviment que renuncia lentament i procés de raquitització de les societats que hem d'intentar que s'aturi. Conec molt bé aquest procés que es va produir també a les societats de pesca continental. Què fa l'actual govern? Quina barbaritat fa l'actual govern? Desprotegir de la llista
de les aus protegides, 4 espècies que l'Institut Català d'Ornitologia té com a espècies que tenen salut demogràfica en el nostre país. Tan sols el pinsà té 11 milions d'individus a Catalunya entre hivernants i els que nidifiquen a Catalunya. Tot això fa en consonància en tots els encaixos legals, tal com he respost abans al conseller Boada. Senyor diputat. Gràcies, presidenta. Un moment. A la directiva europea i a la llei 42/2007 de Patrimoni Natural i Biodiversitat. L'aplicació a Catalunya del document Directrices Técnicas del Nivel Máximo Nacional de Capturas de Fringílidos aprovat el mes de juny del 2011 no podia encaixar a Catalunya. L'aplicació a Catalunya era impossible degut a l'estat legal de protecció d'aquestes espècies. Amb la tramitació parlamentària d'aquest projecte de llei donem veu a la societat catalana i als grups parlamentaris, als grups ocellaires i a tots els grups d'opinió de Catalunya per tal que finalment puguem equiparar la nostra legislació de les aus cantaires a les 11 comunitats autònomes del reste de l'estat espanyol. Moltes gràcies.